Bon dia. En aquest primer vídeo del curs anem a preparar el nostre entorn de treball. Concretament, anem a veure com podem instal·lar i configurar les eines necessàries, com són Git, el nostre sistema de control de versions, i Visual Studio Code, un editor de text. En aquest curs anem a treballar en Git mitjançant la terminal, per tres raons principals. La primera seria la portabilitat. En qualsevol sistema operatiu de qualsevol dispositiu tindrem accés a una terminal o a una línia de comandes sobre la qual podrem executar les diferents accions de Git. En canvi, si nosaltres utilitzem una ferramenta amb una interfície gràfica, ja depenem del sistema operatiu on aquesta eina pugui ser instal·lada, que pot ser en altres sistemes operatius no està disponible, o fins i tot en sistemes on no tenim un sistema de finestres, una interfície gràfica. Per tant, en aquest sentit, és interessant conèixer com treballar Git des de la terminal. Una altra de les raons és el tema de la flexibilitat. Mitjançant la línia de comandes nosaltres podem executar qualsevol acció que permetisca Git. En canvi, en una interfície gràfica, pot ser no totes les accions estan programades o adaptades dins de l'entorn gràfic per a poder ser realitzades. Depenem molt d'aquesta ferramenta en concret, i segurament en cada una de les programes diferents o interfícies gràfiques diferents, unes accions estaran disponibles i no unes altres. I per últim, per una qüestió de comprensió. Moltes vegades les interfícies gràfiques, per facilitar o per comoditat, ofusquen algunes de les accions que passen, diguem, en el background, i l'usuari no acaba d'entendre molt bé què és el que està passant internament. En canvi, si nosaltres executem manualment aquestes accions en la terminal, podem veure i conèixer tots els processos que tenen que veure en el procés de realitzar canvis dins del repositori de Git. Aleshores, per poder començar, anem a veure com podem instal·lar Git. Per a instal·lar Git, depenent del nostre sistema operatiu, ho podem fer d'una manera o altra. No obstant això, des de la pàgina oficial podem descarregar-nos sempre els instal·ladors per a qualsevol tipus de sistema operatiu. En el meu cas, com estic en Windows, jo he vingut així, m'he descarregat l'instal·lador i l'he instal·lat sense problemes en el diàleg, donant-li sempre a següent. En canvi, si instal·larem en altres sistemes operatius com Ubuntu, per exemple, ho podria instal·lar mitjançant el gestor de paquets, o en Mac també hi ha comandes que pots utilitzar per instal·lar-te-ho. Quan l'he instal·lat, com he comentat, jo sempre l'he donat a següent, però hi ha una part important que és el tema de configurar l'editor de text per defecte. Aquest editor de text, quan l'instal·les i li dones tota l'estona a següent, per defecte s'utilitza l'editor Vim, que és un editor de text per terminal molt potent però difícil d'utilitzar. Aleshores, una de les configuracions inicials que hauríem de fer seria la següent. Nosaltres triar quin editor de text volem que s'utilitzi per a algunes accions en concret de Git. Per exemple, com ho veurem en el primer bloc del curs, el fet d'indicar un missatge a cada commit. Així vos he posat una recomanació, que és utilitzar l'editor Visual Studio Code. Com que després l'instal·larem, podrem executar aquesta comanda en la terminal de Git i configurar-ho. Però bé, una vegada està instal·lat Git, podem vindre al nostre inici i buscar Git. Si busquem Git, veurem que ja tenim instal·lat diferents programes de Git, i nosaltres en Windows concretament anem a utilitzar aquest programa que és Git Bash. Git Bash és una terminal semblant a la que trobaríem en sistemes Linux, en la qual nosaltres podem executar les comandes típiques com ls, cd, etc. Si jo, per exemple, execute Git, veurem que està instal·lat, que m'apareix així l'ajuda d'aquesta ordre, i podria començar a treballar en ella. Aleshores, nosaltres treballarem des d'aquesta terminal. Després, instal·lació de Visual Studio Code. Per instal·lar Visual Studio Code podeu vindre a la seva pàgina oficial, us podeu descarregar l'instal·lador i aleshores ja podríem començar a treballar en ell.
Seria, diguem, aquest programa d'ací. Una de les coses interessants que té Visual Studio Code, que a part de ser un editor de text, té una sèrie de ferramentes que ens poden ajudar. Aleshores, també s'utilitza molt per al desenvolupament de programari i aquestes qüestions. Aleshores, també ens proporciona una terminal incorporada. Si venim així dalt al menú, podem utilitzar terminal, nova terminal, i veurem que se'ns obri, així baix, la terminal. Per defecte, si no ho hem configurat d'altra manera, la terminal que ve per defecte és PowerShell, en sistemes Windows. No obstant, jo així a la dreta, en el botonet, puc seleccionar el terminal que vull utilitzar. Com que nosaltres volem utilitzar Git Bash, doncs aleshores hi podrem anar a Git Bash i veurem que així se'ns obri. No obstant això, vaig a tancar les terminals, jo el que puc fer també és configurar que la terminal per defecte siga la de Git. Això ho puc fer així en este botonet on hem vingut abans, puc seleccionar l'opció Select Default Profile i així puc seleccionar Git Bash. Aleshores, ara si tanco la terminal i torno a obrir una nova terminal, per defecte se m'obrirà en Git Bash i aleshores m'he estalviat un pas cada vegada, com que anem a utilitzar-ho de manera freqüent en aquest curs, ho podeu deixar així configurat si és que ho desitgeu. Com que ja tenim Visual Studio Code i Git instal·lat i ja ens hem configurat la terminal, ara sí, per exemple, el que podríem fer és la configuració inicial que us he proposat abans. Puc configurar Git, en git config, utilitzar l'editor Visual Studio Code mitjançant aquesta ordre. Aleshores la puc copiar, puc anar a la terminal i pegar-la. Si li dono intro, puc veure que ja està configurat. Això ho veurem més en detall en el següent bloc, però si voleu comprovar que la configuració s'ha portat a terme correctament, podeu obrir un fitxer, en la carpeta del meu usuari, si us fixeu tinc així un punt git config, i així podeu veure que s'ha configurat correctament. I res, una vegada ja tenim la instal·lació de Git i la instal·lació de Visual Studio Code, ja l'únic que ens quedaria seria instal·lar l'extensió GitGraph. És una extensió d'aquest editor de text que el que ens permet és veure de manera gràfica la història dels commits que anem realitzant en un repositori. Aleshores, podem instal·lar-ho en Visual Studio Code, venim així, donem a install i en principi ja estaria instal·lat. Ara mateix no ho podem comprovar, ja que per a poder veure la història d'un repositori hauríem d'estar en un repositori de Git, que encara no coneixem com crear-los, però bé, en el següent bloc ja veurem com podem crear-lo i ja podrem fer ús d'aquesta extensió. Espero que vos hagi quedat clar com realitzar una preparació del nostre entorn de treball d'una manera senzilla, en aquest cas en un sistema Windows, i res, ens vegem en el següent vídeo.